Aquestes són imatges de la inauguració ara fa un any de la Biblioteca Pilarín Vallès de Vic. Des d'aquest dia i fins avui, per l'equipament hi han passat 305.000 persones. Això és el mateix que dir que de mitjana ho han fet 25.000 persones cada mes o unes 1.000 cada dia. Tota la ciutadania de Vic se l'ha fet seu en un espai bonic i per tant jo volia posar en valor també doncs, aquesta integració global de tota la ciutadania. No és un equipament que se'l senti seu una part del món de la cultura o del món de la literatura, sinó que és un equipament integral que tota la ciutat de Vic doncs, se l'ha fet seu i el disfruta cada dia. L'oficina d'atenció ciutadana, l'aula multilingüe, el lab, la sala 1 d'octubre, l'estudi nocturn, tots aquests serveis que vam decidir fer l'aposta de posar-los aquí, com els podíem haver posat a qualsevol altre lloc de la ciutat, hem vist després d'un any que ha estat un èxit, ha estat una decisió encertada perquè ha fet que la gent s'acosti a la biblioteca per un motiu o un altre. Si d'aquí un any podem mantenir unes dades similars a les d'aquest any, la consolidació ja serà un fet i en tot cas veurem el que ja estem notant aquests últims mesos, que la novetat, aquesta explosió que van haver-hi les primeres setmanes, els primers mesos, doncs ja s'ha assentat d'una manera molt, molt confortable, molt còmoda. En la presentació de les dades del primer any també van posar de relleu que és la biblioteca que obre més hores de tot el país, en total 62 hores setmanals, i van anunciar que a partir de finals d'octubre i durant 5 mesos també obriran els diumenges. Pel que fa al nombre de préstecs, se n'han fet 88.300, 20.000 més que el darrer any de la Triadú. En el cas dels nous carnets, l'augment ha estat considerable. Hem multiplicat gairebé per 5 el nombre d'inscrits a la biblioteca, sense que això signifiqui menys tenir les dades que teníem a la Joan Triadú. Però és evident el salt que s'ha fet. De 890 carnets a la Triadú hem passat a 4.364 inscrits en aquest període d'obertura de la Pilarín. Però és que, esclar, el mes d'obertura, el mes d'octubre, el mes de la inauguració, van fer 1.009 carnets en un mes. La Biblioteca Pilarín Vallès també s'ha quedat a les portes de rebre la distinció a la millor biblioteca del món. Tot i això, amb la suma de serveis que s'hi donen, ha esdevingut un referent. A totes aquelles biblioteques que venen, a tots aquells governs municipals que venen, que són molts ja, venen a Vic, a veure la nostra biblioteca perquè ja és un referent. En lloc d'anar al nord d'Europa, molts ja venen aquí, com nosaltres vam haver d'anar al nord d'Europa, ells venen aquí. De cara al segon any de funcionament, l'equipament ja es planteja dos reptes. Per una banda, iniciar la renovació del pla de lectura municipal i per l'altra, acollir l'octubre vinent unes jornades pioneres a l'entorn de la llengua i a la comprensió lectora.